La bona vida amb Cuca Bonavida. Ai, sí, sí, nena. Tot això m'ho van dir un cop, em van dir, mira, Cuca, lo que no brilla no existe. Què dius ara? Benvinguts a Bona Vida amb Cuca Bona Vida. Avui us ensenyarem 5 fórmules amables per acomiadar a la vostra xatxa. Però abans donem pas al meu estimadíssim Matías Persa! Hola, Cuca, primer de tot, com estàs? Molt bé, molt bé. Sí, mira, i tu, pues, què tal, jo maco? També, ben afecto, mira, bé. Aquí un dia més, eh? Un dia passa, ens emprenc. Escolta, tant. Mira, comencem amb l'últim pentinat, o hairstyle, no? Un dels nostres, el Cristiano Ronaldo. Aviam. Oh, mira, aquí el veiem, tu, presumint de metges californianes. Ah, però quin horror és això, per favor. Espera, que ha millorat, perquè penseu que abans aquest paio portava... Mira, aquest pentinat, tot el Killo Style. Per favor, treu-me aquesta foto. De veritat, no, és que amb aquestes grenyes tinc la sensació que sortirà de la pantalla i m'atracarà. Més el meu bolso. Cuca, tot està bé. Mira, no està tan malament, si tenim en compte que aquest home ve de Portugal, i abans allà els jugadors de la seva selecció anaven, cuidao, així. Venga, el Figo, el Rui Costa, el Couto i el Abel Sabier, tu. Però quin mal gust, Matías. Sí. Sort que m'has dit que la selecciona, perquè jo hagués pensat que són els Village People. Ai, mira, guai, senzill. Estem bojos. I què més tenim, Matías? Doncs acabem, finalitzem amb una foto de la nòvia de Leon Messi. Es diu Antonella Rocuffo. I recentment va assistir a la Barcelona Bridal Fashion Week. Ah, sí? Doncs la vam coincidir. Bé, jo només vaig anar a la inauguració, Ben fet, deixa'ls veure una miqueta de balança, tu. Escolta'm, doncs es veu que es casa aquest estiu amb el Messi. I pot ser, diu un ocellet, que ha anat amb les amigues a mirar vestits de núvia. Doncs mira, em sembla molt bé. Sí, s'ha d'anar amb les amigues, saps, a buscar un vestit, que t'escollin un, i tu n'has d'agafar un altre, saps? Sí, perquè l'envidia és molt mala, saps? I a mi, Arpia, no m'agrada nadie. I què més, Matías? On es casen? Argentina, suposo. Ah, sí? Según el rito argentino? M'encanta! Bé, és igual que les d'aquí, però el cura està 13 hores seguides parlant. Sí, però jo tinc amics argentins que s'han divorciat abans que s'acabés la... Per cert, reinetes... Jo, cada cop que em caso, només confio en wedding planners casanoves. Oblida't dels mals de caps organitzar un casament, perquè, com jo dic, els mals de caps venen després. Aprofita l'oferta, casa't ara i la següent boda et surt el 50%. Bé, Matías, hauríem d'anar acabant. Moltes gràcies. S'ha fet curtet avui, Mira, escolta, abans d'anar-nos-en, dir-vos que la setmana que ve us portaré uns petits truquis perquè estigueu estupendes després del embaràs. Bé, ja us avanço un truc, Vientre d'alquiler. Bueno, ara, és millor comprar perquè llogar sempre és llançar els diners. De compra sempre. Vinga, besitos, cookies. Adiós.